Ei, què tal? Estem a 27 d'octubre. Estem buscant castanyes aquí entre un bosc de castanyer barrejat amb faig. I res, anem passant pel camí. Si us fixeu, hi ha tot de pellofes de castanya a terra, amb fulles de castanyer. Moltes ja comencen a estar podrides, les pellofes, però encara van caient castanyes i les anem collint aquí al mig del camí. Aquestes són petitones, però portem una estona que les anem collint. I no té gaire secret, eh? Les portem a dins del cistell per si de cas trobem algun bolet. On està bé aquell castanyes, Neus? I res, aquí portem potser 10 minutets. I, bueno, doncs de secret no en té gaire, mirar de no punxar-se. I anar a l'escollina, eh? No té pas gaire història, no cal treure-les de dintre perquè la majoria ja estan a fora. Agafar les més grosses i cap a dintre a fer una bona pilonada de castanyes avui. I al vespre menjarem castanyes torrades. O castanyer, bueno, aquí aquest és un faig. Aquests que tenen l'escorça més ratllada són els castanyers. Fa una mica de ventet i van caient. Doncs res, és el temps de collir castanyes. Vinga, fins ara.